Ja fa temps que l'aparcament de l'antiga pista d'en Vol de Granollers hi ha projectada una residència i centre de dia per gent gran, amb 220 places concertades. Aquest és un dels projectes que el PSC ha aconseguit incloure en un dictamen del nou pressupost del govern, aprovat a la Comissió d'Economia del Parlament, amb els únics vots en contra de Junts pel Sí. L'últim pas per incloure el projecte als comptes de 2017 es viurà a principis de març, quan la cambra debati i voti la llei de pressupostos. Esperem que quan es voti el govern hagi reflexionat, el partit que li dona suport majoritari, que és Junts pel Sí també, i a més de votar en contra, com van fer a la Comissió d'Economia, doncs s'aplegui i no s'ajuntin amb la resta de grups parlamentaris i donin suport a aquestes esmenes. A més de la residència de Granollers, s'han afegit dues més al dictamen del pressupost, una a Montornès i una altra a Santa Eulàlia de Ronçana. Fins i tot s'ha acceptat l'obertura d'urgències pediàtriques a Sant Celoni, on 17.000 nens i nenes no tenen urgències durant les nits i els caps de setmana, ni als ambulatoris ni a l'hospital. A més, també cal afegir la variant de Caldes a Sant Manat i una nova vorera a la carretera del Coll de la Manya per vianants i bicicletes. Tot queda pendent de l'aprovació al Parlament. Si fos així, vol dir que el govern té que buscar els recursos econòmics per tal de tirar endavant aquestes residències per gent gran. És una necessitat que, malgrat que la consellera Bassa, Esquerra Republicana, digui que no és necessari, és una necessitat. Ho expressen multitud de persones de nord a sud del país. No? El PSC critica que el pressupost no serveixi per pujar els impostos a les rendes més altes i reduir-los a les rendes baixes i mitjanes.